Avui ens acompanya el síndic de Compromís, Fran Ferri. Molt bon dia, benvingut. Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Encantat d'estar aquí amb vosaltres. Avui es reprèn l'activitat parlamentària després de les vacances de l'estiu. Comença el període de sessions amb la compareixença dels consellers. S'estematitzarà el torn de la vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra. Una de les compareixences que no arriben, podríem dir, en el millor dels moments pel que fa a la relació amb els socis de govern. En parlem de tots aquests assumptes i de com es presenta també el curs polític que es preveu prou agitat, senyor Ferri. Vostè ha preparat, de fet, colze a colze, aquesta compareixença de la vicepresidenta Mònica Oltra. Sabem, en ella s'exposaran les línies estratègiques per a aquesta legislatura. Sabem que entre els reptes que presentarà hi ha dos projectes de llei, la llei d'igualtat i la d'accessibilitat universal. Quins seran els eixos centrals d'aquestes lleis? Bueno, la llei d'igualtat és que portem molt de temps sense que n'hi hagi una llei d'igualtat renovada i adaptada als nous temps, no? Jo crec que després de totes les manifestacions que van haver el 8 de març de fa dos anys, que van ser multitudinàries, que també el van tindre el 8 de març d'enguany, crec que arriba el moment també d'adaptar el que és la nostra legislació a aquestes reivindicacions. Diguem-ne que les lleis actuals no donaven resposta a aquest moviment de les dones que va sorgir. Són lleis de fa molts anys i que evidentment s'han quedat antigues en moltes qüestions i que evidentment no recullen moltes de reivindicacions que des del feminisme s'han vingut fent en els últims anys i que no estan recollides en cap llei i que és important que ara mateix passen a formar part del nostre cos legislatiu perquè, en aquest sentit, la societat diguem que està més avançada, no?, que les pròpies lleis i n'hi ha que avançar. És una llei que ja s'ha parlat en molts col·lectius, hi ha moltes reunions, i que ara pues, comença tot aquest treball de redacció, de treball parlamentari que ens arribarà a les Corts d'ací un temps, perquè una llei tarda en fer-se. I també està l'altra llei, la llei d'accessibilitat. N'hi haurà també una llei que és una llei de diversitat familiar, segurament, que jo crec que també és important, no?, que remarquem i que es treballi per a no només... n'hi ha partits que només parlen de la família, no?, d'un model de família. N'hi ha persones que tenim altres models de família i nosaltres pensem que el govern valencià també ha de donar resposta a aquesta diversitat que pugui haver en les famílies. Està parlant de que hi ha partits polítics que ho enfoquen de manera diferent, per tant, pensa que tindran les dues lleis el suport parlamentari suficient com perquè es puguen aprovar? Bueno, jo crec que els partits del Botànic ho tenim clar. De fet, la llei d'igualtat i la d'accessibilitat estan en el pacte del Botànic, per exemple, i per tant, aquesta majoria botànica que són 53 diputats, està ahí, i per tant, no tenim cap problema, però n'hi haurà que veure què fan la resta de grups. La legislatura passada es van trobar que moltes lleis s'aproven per unanimitat o per dues terceres parts, no?, de les Corts valencianes. Veurem ara què fan pues, el grup Ciudadanos amb un nou lideratge, que fa el Partit Popular, que jo encara no ha sabut veure o reconèixer aquesta davallada que ha tingut, no?, i continua pensant que, bueno, pues, Isabel encara va dient per ell que serà la pròxima presidenta, jo què sé. N'hi ha coses que n'hi ha que tractar amb més humilitat, però bueno, veurem què passa a aquesta legislatura. Però jo crec que són lleis importants. La legislatura passada se va avançar molt en temes de matèria LGTBI, persones trans, en matèria d'infantesa i també la llei de serveis socials, que ahir mateixa pues, es parlava de que és la llei més avançada de l'Estat en un programa de ràdio i es posava com a exemple de bones pràctiques del que s'ha de fer en matèria de polítiques socials. I ara pues, ens faltaven aquestes dues potetes més per treballar i crec que serà positiu per a tots els valencians. Però, senyor Ferri, per a poder aprovar aquestes lleis, per a poder dur endavant aquestes polítiques i altres, és necessari, és imprescindible, podríem dir, que el govern central doni solucions a la situació que estem patint actualment els valencians i les valencianes. Serà molt crítica la vicepresidenta amb la postura que manté Ximo Puig amb el president del govern central? Bé, jo crec que la compareixença de la vicepresidenta serà més en el sentit d'explicar el que s'està fent, no? Que és molt positiu, i el que va fer-se. No crec que la compareixença estiga centrada
perquè jo crec que ella ja ha parlat molt d'això, se li ha preguntat molt sobre el tema, però jo crec que les Corts Valencianes, ella vindrà a no tirar balons fora, sinó a explicar què és quin és el projecte que té com a consellera, en aquest cas, de polítiques inclusives, i quins són els grans reptes que tenim com a valencians i valencianes. Evidentment, el problema del finançament és un greu problema, el problema de les retencions que s'estan tenint dels recursos que són de tots els valencians i valencianes és un greu problema, perquè estem parlant al voltant de 730 milions d'euros, de 700 i pico milions d'euros, que podrien estar ara mateix en les nostres arques, que ens estan llevant liquiditat i que, a més, suposen que se plantegen, no?, per part d'algun agent que ja que no arriben aquests diners, n'hi ha que aplicar retallades, perquè si no, no se podrà pagar allò que està pressupostat, no? I dius, ostres, els valencians ens hem d'aplicar retallades, els valencians que gastem menys que altres comunitats autònomes, perquè tenim menys cost funcional, tenim menys funcionaris per habitant, tenim menys despesa per habitant en sanitat, en educació, en polítiques socials, damunt hem de retallar perquè tenim un govern central que no està buscant les formes per a que ens arriben els recursos que són nostres, no? És una cosa tan injusta que evidentment jo entenc que alguns companys meus que estan en el govern valencià facin les declaracions que fan i que apunten aquí, n'hi ha que apuntar. S'està referint al conseller d'Educació? Per exemple, al conseller d'Educació, a la vicepresidenta i jo mateixa pues, també vaig parlar sobre aquesta qüestió perquè em sembla injust que els valencians i valencianes hagin de pagar perquè un govern que amb l'excusa que està en funcions pues, no aporta solucions als problemes dels seus ciutadans, perquè els valencians i valencians no deixem de ser ciutadans de l'estat espanyol. Ahir, de fet, no es va poder produir aquesta reunió que tant demanaven del president de la Generalitat amb la ministra d'Hisenda, perquè participava en les negociacions que s'estan duent a terme per veure si finalment no s'arriba a un acord i no anem a eleccions, però sí que es produïa un altre encontre amb el conseller d'Economia, amb la secretària d'Hisenda. Què li sembla aquest compromís que va aconseguir, podríem dir, arrencar-li a la secretària i que el que farà serà, es va comprometre a poder a fer aquest avançament abans que acabi l'any? Bueno, pues nosaltres les paraules se'ns emporta el vent, no? I el que volem són fets, i els fets es demostren posant els diners i els recursos dels valencians en els comptes bancaris de la Generalitat perquè ja se puguen ser transferits a aquelles persones que ho necessiten, a proveïdors, a escoles, al tercer sector, molta gent que ara mateix està patint uns impagaments que són fruit de la inoperància d'un govern central que diu que estan en funcions, però evidentment el govern central pot estar en funcions, però la ciutadania no està en funcions, ni la valenciana, ni la resta d'espanyols i espanyoles, i per tant el que li demanem al govern central és que, per l'amor de Déu, per l'amor de Déu, que treballi per a buscar solucions a polítiques a un problema que jo entenc que és polític i que crec que el govern d'Espanya ha estat utilitzant, o el Partit Socialista en aquest cas d'Espanya, ha estat utilitzant com a mesura de pressió també cap a comunitats autònomes del Partit Popular i de Ciutadanos i cap a comunitats autònomes on està també en els governs Podemos per a intentar aconseguir una investidura fàcil. I ho dic així de cru i així de clar. Crec que el govern d'Espanya podria haver trobat moltes més solucions als problemes de liquidesa que estem tenint les comunitats autònomes, que som els que prestem els principals serveis als ciutadans i les ciutadanes. El president Puig diu que manté que els ajustos seran necessaris encara que es desbloquegin les transferències. Per què veuen vostès tan necessària aquesta convocatòria del Consell de Política Fiscal i Financera? Una convocatòria que, per cert, també reclama la presidenta dels Populars Valencians. Bueno, nosaltres ho veiem urgent perquè, a més de que el Consell de Política Fiscal i Financera s'ha de reunir dues vegades a l'any i no ho està fent, fa des de l'agost de l'any passat que no es reunís, el Consell de Política Fiscal i Financera també ha de fixar el límit de despesa que ens hauria de marcar quins ingressos anem a tindre i quines despeses com a màxim podem tindre per a poder elaborar els pressupostos de la Generalitat de cara a l'any 2020, per exemple. Aquestes coses són importants, però sobretot seria una bona manera si tu arribes al Consell de Política Fiscal i Financera i arribes a un acord sobre avançament de recursos a les comunitats autònomes, pues seria positiu. I jo crec que ahir ningú s'oposaria, com a molt el ministeri. Si s'oposa al ministeri, no se pot tirar davant perquè tenen la majoria de l'accionariat, no?, d'aquest òrgan. Però
Jo entenc que el Consell de Política Fiscal i Financera és el lloc on s'han de debatre aquestes coses i el lloc on s'han de donar resposta a les necessitats dels ciutadans i les ciutadanes. I no s'està fent. I fins i tot allí es podria fer algun pas per a la reforma del finançament? Bueno, sí, això, però això ja, vamos, això ja seria l'èxtasi, no? Però no va passar, perquè jo crec que en aquesta qüestió la inoperància del govern de Sánchez i de la senyora Montero ha sigut igual o pitjor que la del senyor Montoro. I, per tant, no m'espere que si es convoca d'avui per a demà el Consell de Política Fiscal i Financera porten els deures fets en matèria de finançament. I, per tant, haurem de continuar apretant, perquè és que la vida i la qualitat de vida dels valencians i les valencianes ens va en que el govern d'Espanya es mulli d'una vegada per totes en resoldre el nostre principal problema, que és que som una comunitat autònoma estranyament infrafinançada i extraordinàriament maltractada per el que és un sistema que es va establir fa uns anys i que està mal fet, que tots reconeixen que està mal fet i que ens perjudica especialment als valencians i les valencianes. Vull donar la paraula als periodistes que ens acompanyen este matí. Qui vol començar fent-li preguntes? Jo vull preguntar-li una cosa, i és que mirant cap al futur, que també el futur està ahí. Un poc la idea que transmetia el conseller d'Hisenda és que se desbloquejarà la qüestió abans de que acabi l'any, cosa que seria necessària perquè si no els comptes d'enguany seran una espècie de zona catastròfica, no? Però de cara a l'any que ve com se fan els pressupostos? Perquè a mi m'agradaria recordar que esto és un poc la situació que ja ve del bloqueig del tema del govern en funcions, però ve d'abans. Així se van fer uns pressupostos expansius perquè el govern de Pedro Sánchez anunciava uns pressupostos expansius en uns límits de dèficit determinats i tal. Després aquests pressupostos es van tombar i ahí es va tornar a recuperar els pressupostos estem en pressupostos de Rajoy, de l'Estat. I això encara genera, respecte als comptes valencians, més problemes, no? Què se fa de cara a l'any que ve? En quins criteris es fa sense govern en una situació de bloqueig com esta? Pues bueno, ahí això és una qüestió que haurà de plantejar-se el govern valencià dins del Consell i haurà de ser un acord de veure. N'hi ha moltes solucions, i a mi se m'ocorren moltes, però està des de la pròrroga del pressupost hasta esperar a que se convoqui un Consell de Política Fiscal i Financera i quin és el límit de despesa i a partir d'ahí poder elaborar uns pressupostos més o menys adequats, però clar, encara no sabem si va haver eleccions o no. Si va haver eleccions, es retrasa tot i, evidentment, no n'hi haurà ni Consell de Política Fiscal i Financera, o sí que podria haver, evidentment, perquè el govern continua en funcions i, per tant, pot convocar-lo. Però ens trobem en la tessitura aixa de que no sabem quins van a ser els comptes de l'Estat per a l'any que ve. I si n'hi ha eleccions, que serien per a mitjan novembre, podrien tindre un govern en desembre o en gener, i si el govern hauria d'estar abocat a fer uns pressupostos en poc de temps, però que en les comunitats autònomes ja haurem fet tots els nostres pressupostos o almenys ens tocaria haver-los fet. Per tant, sí que és una situació greu, és una situació que jo crec que d'inestabilitat que ens està perjudicant a les comunitats autònomes, que sí que tenim governs estables i que tenim governs que treballen i que van aprovant aquests pressupostos any rere any i que ens genera problemes als valencians i valencianes en la prestació dels nostres propis serveis públics, perquè clar, ara mateix evidentment tenim uns pressupostos que van ser expansius en matèries socials i en polítiques socials perquè esperàvem que n'hi haguera un augment, per exemple, de l'aportació de l'Estat a la dependència, esperàvem que ens arribaren més recursos per l'IVA, esperàvem que, per exemple, en les entregues de l'IRPF, l'Estat d'enguany, perquè la comunitat autònoma ha recaptat més diners per l'IRPF del que estava previst, ens pertocaran uns 1.000 milions més d'euros, però que ens arribaran d'ací 2 anys, una cosa així. Dirien, per tant, o podien dir que no estan garantits tots els drets socials dels valencians? Bueno, jo crec que evidentment, sense que ens arriben els recursos, no poden garantir totes les prestacions, i això és així, no? És que són faves comptades, no? A excepció de en alguns espais com és sanitat, que evidentment no vas a deixar algú sense operar, no vas a deixar algú sense els seus medicaments, etc. N'hi ha altres polítiques que no se presten directament al ciutadà, com és en sanitat, que són subvencions que tu has de pagar o són ajudes que tu pagues a persones que sí que depenen d'aquesta liquiditat que ens arriba des de l'Estat
i que ara mateixa pues, estan en perill de que no se puguen pagar perquè tenim un estat inoperant. I el senyor Sánchez, a banda d'estar preocupat per les eleccions, hauria d'estar preocupat també per ciutadans i les ciutadanes. Sí, a ver, ayer la ministra Montero en el Senado compareció y a preguntas del senador de Compromís, de Carles Mulet, vino a admitir que aunque las transferencias se desbloquearan, se consiguieran desbloquear, estas transferencias no dependen, o sea, no están condicionadas, están condicionando los recortes del Consejo. Es una teoría que incluso se mantiene desde presidencia de la propia Generalitat y que se ha asumido. Compromís asume que el recorte tiene que llegar aunque las transferencias del Estado se consigan desbloquear. ¿Hasta qué punto está Compromís dispuesto a asumir los recortes? Pues mira, nosaltres, si n'hi ha que retallar, ens haurà d'obligar l'Estat. I m'explique. Els valencians i valencianes estem infrafinançats. Estem rebent menys recursos que Cantàbria. Cantàbria, els ciutadans de Cantàbria reben 800 euros més per habitant que els valencians. Això, traduït a 5 milions de valencians i valencianes, són 4.000 milions d'euros. No estem demanant tindre el finançament de Cantàbria, que estaria molt bé. Estem demanant estar en la mitjana, que serien uns 1.300 milions d'euros més, 1.300, 1.500 milions d'euros més per als valencians i valencianes. Si estarem en la mitjana. Amb la qual cosa, sí que és un problema de l'Estat. L'Estat no ha resolt un problema que venim arrastant des de fa molt de temps, que s'hauria d'haver resolt en el 2014, que no va resoldre el govern de Rajoy, del Partit Popular, que no ha sabut resoldre el senyor Pedro Sánchez i que, per tant, està suposant que els valencians i valencianes tinguem menys drets socials, menys drets en sanitat, en educació, en dependència, en polítiques socials, que la resta de ciutadans de l'Estat espanyol. I, a més, ara ve la senyora Montero i diu, bueno, com jo no soy capaç de resolver el problema de la financiació de los valencians i valencianes, pues el govern valenciano va a tener que recortar. Pues escolte, senyora, si això s'ha de fer, dígame vostè, però claret. I digam vostè, claret, que ho he de fer perquè vostè no està fent la seva faena i no està solucionant un problema que és el problema del finançament dels valencians i valencianes. I un problema que ha derivat en un deute històric que tampoc ha sigut capaç de resoldre, que sí que han resolt per altres comunitats autònomes com és Andalusia, i que si resolguerem per als valencians i valencianes estarien deixant de pagar uns interessos, la famosa conselleria del deute, estaríem potser deixant de pagar uns 1.000 milions d'euros. Sin embargo, que podien ser utilitzats per a polítiques econòmiques, per a polítiques socials. Aleshores, les paraules de la senyora Montero n'hi ha que agarrar-les en mesura i sobretot deixar-li clar, jo crec, no, que ella pot dir molt, molt clar, bueno, sí, com no hem sigut capaços de fer un pressupost, com no hem sigut capaços de resoldre el problema de finançament, anem a obligar el govern valencià a fer retallades. Ni de fer un govern. O sea, no són capaços de res i la seva incapacitat ens obliga, està dient ella que ens haurà d'obligar a nosaltres a fer retallades. Pues dius, ostres, és un poc injust això, no? I davant d'aquesta situació, què hauria de fer Ximo Puig? ¿Debería de alzar un poco más el to de veu? Pues yo creo que sí. Yo creo que el gobierno valenciano tiene unos compromisos que están signats en un pacto del Botánico, entre los cuales un de ellos es precisamente no puedo alzar la veu, pero puedo que hem de reclamar el deute histórico, el sistema de financiamiento, etc. Eso es. Yo creo que el que habría de demanar el gobierno valenciano son soluciones transitorias, que además yo puedo... crec que en el pacte del Botànic, no, ara no recordo bé, però sempre hem parlat de solucions transitòries fins a que es faci el nou sistema de finançament per a que els valencians i valencians puguem arribar almenys a la mitjana de despesa per habitant en totes les matèries. Que no és demanar la lluna, és demanar la mitjana per habitant, perquè demanar la lluna seria dir, doncs volem estar com Navarra o com el País Basc, però això és massa, no? Ara mateix jo crec que per a la situació que n'hi ha a l'Estat espanyol. Però estar en la mitjana ja suposaria una gran millora en la qualitat de vida dels valencians i valencianes i, per tant, que la ministra s'espolse les posades i diga, bueno, aunque llegue el dinero que tiene que llegar por lo que no hemos hecho, o sea, en la nostra inacció pues arriben estos diners. Si haguem tingut acció, mos haguem arribat molts més diners i no haguem tingut que fer res. I per tant, pues, crec que així n'hi ha que apuntar molt clarament qui són els culpables i el culpable del problema que anem a tindre els valencians i valencianes en matèries de prestació de drets socials és d'un govern central inoperant
que en este cas està en mans del Partit Socialista. Salva. Sí, jo volia tornar al tema dels pressupostos de la Generalitat per a l'any 2020. Evidentment és una iniciativa del Consell, el projecte de llei, però com a síndic del grup parlamentari Compromís, no, és la gran tasca parlamentària que els queda o que els quedaria a fer en este últim trimestre de l'any. Ahir el conseller Climent del seu partit ja obria o comentava obertament la possibilitat de que sense un govern de l'Estat pues que tindria lògica prorrogar el pressupost del 2019. Vostè abans ha comentat, no?, diverses possibilitats, ha comentat la pròrroga. Què creu que és millor? Prorrogar pressupostos de 2019, uns pressupostos que, com comentava abans Adolf, es van fer de manera expansiva, o elaborar uns nous pressupostos més modestos, més continguts, més tenint en compte que probablement no n'hi ha... Ajustats a la realitat. O ajustats almenys a la situació que hi ha respecte al bloqueig institucional en Espanya. Sobretot per lo que té a veure amb el relat. No sé si ja han valorat si és millor pues continuar fent aquests pressupostos expansius, tot i no tindre garantits certs ingressos per a poder dur a terme el programa del Botànic, o ajustar-se a aquesta realitat i explicar pues, que la tendència canvia perquè la situació a l'Estat és la que és. A veure, a mi les dues possibilitats les veig probables i les veig adequades. I m'explique, tant una com l'altra són les dues totalment realitzables, inclús encara que mantinguem els pressupostos actuals. Tots sabem que al final, si no van arribar determinats recursos, pues, n'hi haurien partides d'aquests pressupostos que se faria una modificació de crèdit i ja està. No, tampoc seria un gran drama. Vull dir, o tu pots fer uns pressupostos que s'adapten a una realitat que no sabem quina és ni quina va ser, perquè no sabem quin és el límit de despesa, que ens hem de fer que el límit de despesa que teníem a Panguany basant-nos en els últims pressupostos de Rajoy. Crec que això també seria un poc injust, perquè no és el que ens mereixen els valencians i valencianes. O prorrogar aquests pressupostos i anar adaptant-nos al que vagi passant. Perquè si fem més pressupostos, mantenim els pressupostos estos d'expansius que van fer l'any passat i arriba... n'hi ha eleccions o no n'hi ha eleccions, però n'hi ha un govern, fa uns pressupostos en els que ja se'ns paga el que toca per la dependència, se'ns avancen els recursos que ens tocaria tindre, se troben solucions transitòries al sistema de finançament, per tant, potser inclús ens hem quedat curts en aquesta expansió, no? Aleshores, què seria més just per als valencians? Jo crec que seria més just per als valencians mantenir uns pressupostos reivindicatius, com van ser els pressupostos que van fer per a l'any 2019, en el que n'hi havia una sèrie de partides que estan garantides per llei estatal, però que mai ens han arribat de recursos, com és el tema de la dependència, o altres partides, com hauria de ser tindre un finançament ja solventat i que ens faria arribar als valencians i valencianes 1.000 i pico milions més d'euros, que aquests 1.000 i pico milions d'euros sí que s'han anat introduint tots els anys, i sense aquests 1.000 i pico milions d'euros no hem hagut de fer 1.000 i pico milions d'euros de retallades. Estem parlant del mateix, no? Jo mantindria uns pressupostos. Encara que es tornarem a fer de nou, jo es faria, continuaré fent els reivindicatius. Jo, de totes maneres, volia plantejar-li una cosa. Jo recordo que li van fer una entrevista en el diari a principis d'estiu al conseller Marsà i comentava una cosa, i és que davant la paràlisi que hi havia en el govern, les comunitats autònomes estaven demostrant que eren les que gestionaven de veres i feien funcionar, diguem, la maquinària, però la paràlisi del govern s'ha transmès ja a l'estructura autonòmica. I, per altra banda, ahir en el Congrés, en el debat que hi havia, es plantejava com és que el govern en funcions sí que pot aprovar qüestions que tenen que veure en inversions en defensa, en inversions militars, i no pot aprovar l'enviament de diners a les comunitats autònomes. Hem tocat ahir, de facto, algo que fa temps parlant-se i que pareixia molt teòric, i és l'estructura de l'Estat, és a dir, la federalització, l'arribar a completar aquesta estructura federal en la que les autonomies són una espècie de pas intermig, no? És a dir, el fet de que no depenguera el finançament del fet de que hi hagi govern a Madrid, de que estigui en funcions, de que estigui bloquejada la situació de l'Estat, vull dir... I de la voluntat política del ministre de Torque, que diu, pues bueno, ara vos pague més. Però, per altra banda,
els governs fan política a partir dels pressupostos. És el que marca la política d'un govern. I ahí, en aquest moment, hi ha una diferència entre com enfoca Compromís esta qüestió i com enfoca els socialistes, per el fet, a més, que estan condicionats perquè també és del seu partit el que està en Madrid intentant formar govern. Bé, jo compartís totalment el que acabes d'explicar. Jo crec que... Però això pot generar una crisi dins del pacte valencià, també. Espere que no genere crisi el fet de tindre les retes, perquè sé que el senyor Ferri ha d'abandonar, però... I li havia fet encara a Adolf una pregunta, però el deixem que li contestes a Adolf i abans de que te'n vagis, que sabien que tenies pressa, que tens compromisos que atendre. Bé, jo crec que... un problema, no pot suposar un problema greu, perquè jo crec que en el fons, dins del Botànic, tots i totes estem d'acord en que som una comunitat que no té recursos que ha de tindre i que, a més, no funciona bé el model de finançament estatal ni la manera en què se financen les comunitats autònomes. I crec que, a més, el propi Consell va fer una proposta de reforma de la Constitució en el que s'avançava en aquesta federalització i en el que s'avançava en aquesta corresponsabilitat també en quant a la gestió dels tributs. Jo crec que les comunitats autònomes han de donar un pas més i han de ser corresponsables, no han de ser només entitats que gasten, sinó que també han de ser entitats que controlen què s'ingressa i controlar quins i seus ingressos, com adaptar-los, no, a les despeses que tens. Per exemple, pues, estic parlant de tenir una agència tributària pròpia en la que tu gestiones els recursos que te pertoquen, tingues la capacitat de recaptar i després tu tens els recursos i tu és el que li transferís a l'Estat, el que li pertoca a l'Estat i els ingressos que tu tens. I per tant, això seria una manera molt més corresponsable, molt més, crec jo, eficient de gestionar els recursos públics, perquè no estaries pendent de si l'Estat està en marxa o no està en marxa, o si el ministre de Torn està treballant o no per al tema del finançament de les comunitats autònomes. Però, i a més, com serien corresponsables dels ingressos, sabríem quins ingressos estem tenint, com estan anant els ingressos, i per tant podríem anar també controlant les despeses. Ara mateix això no ho sabem, perquè no hi ha transparència tampoc per part de l'Estat sobre quina és l'evolució dels ingressos i de si van arribar, quan van arribar-nos els recursos i quan no, que això és un dels problemes de sempre, que mai saps quan va arribar-te el fla. El finançament que està acaparant esta conversa, de segur que també plana en la sessió d'avui a les Corts, on es reprèn l'activitat parlamentària. No sé si breument ens podrien, no li demane que agafi la boleta de cristall, però com es presenta este curs parlamentari? Bueno, pues jo crec que es presenta mogudet, sobretot per l'inici, no? Que no sabem encara si va haver eleccions o no. A mi m'agradaria que no n'hi hagués eleccions. Crec que és un sentiment general de la ciutadania. M'ho trasllada molta gent. Inclús gent que mai s'havia dirigit a mi, em diuen, quan hi ha que en eleccions? Se'm van tots a fer la mà, no sé què, no? Pues és, hi hauria un elevat grau d'abstenció, no? És l'actitud que m'estic trobant molt en la gent normal del carrer, no? I crec que seria una mala notícia que n'hi hagués eleccions, perquè la gent, és que el que diu, ahir una xica feia un tuit i diu, esta és la cara que vaig ficar quan vaig anar a votar el passat maig. I, no, el passat abril, no? Perquè va ser en abril. I ara me veig cara de gilipolles, no? Perquè dic, per què vaig votar si ara volen tornar-me a fer-me votar, no? I crec que és una sensació generalitzada. Sí, bé, crec els que ciutadans ja van dir la nostra, serien ja ells ara, no? Que hi han de dir. I jo crec que s'hauria de fer política i saber arribar a acords i no arribar a aquest punt. Però jo crec que va ser convulsa per aquest aspecte, perquè continuem ahir en moltes coses penjades, perquè tenim una inoperància molt gran per part del govern de l'Estat, que ens està afectant molt de les comunitats autònomes, que són les prestadores de serveis als ciutadans i les ciutadanes. Doncs estarem ben pendents a tot el que passa a les Corts, tant avui com en les successives sessions. Fran Ferri, síndic de Compromís, gràcies per haver visitat les notícies del matí. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, que vagi molt bé.